L'exposició de noves muixerangues consta de 3 espais ben diferenciats. Nosaltres, quan abordarem el tema de les muixerangues, de com dissenyar l'espai és reduït, doncs tenim que molts elements combinar-los per a que la lectura fos fàcil, ràpida i que no ens agobiara. Doncs decidirem crear 2 estrats, un estrat de l'espectador normal i un estrat més superior on hi haguera un altre discurs que va per la part de dalt. Fet això, decidirem dividir-ho en 3 zones. La primera zona, que és la zona que ens explica què és una muixeranga, les arrels de la muixeranga, i que consta, diguem, que és una part encara un poc clàssica que porta d'una gran fotografia mural on ens explica tots els elements que conformen una muixeranga, la colla, la xicalla, etc. etc. Una segona part on ja diferenciem quines són les muixerangues clàssiques de sempre, que fem un discurs museològic també clàssic, amb aquesta paret roja de museu clàssic, i que ahir ja els 2 discursos, el de dalt i el de baix, ja és patent. I una tercera zona, que la titulem les noves muixerangues, on mostrem, mitjançant les noves tecnologies, el que són les noves muixerangues que s'han creat. A través de pantalles mostrem tota l'activitat que desenvolupa una muixeranga. També hem intentat dissenyar un joc on l'espectador també sent a part d'una muixeranga. Per això hem creat una gran catifa amb una pinya d'una muixeranga i un espill en la part superior on tu, amb el teu mòbil, podràs fer-te una fotografia i simular que estàs dalt d'una muixeranga, perquè al cap i al fi tots no tenim el valor de pujar a dalt d'una muixeranga. Doncs el millor és que, mitjançant un joc d'espills i catifa, pugues simular que estàs dalt d'una muixeranga. I una part molt important és que coneguem la muixeranga, però no coneguem el que són les figures de la muixeranga. Doncs, en tòtems, amb models de dibuix que ens mostren quines són les figures de les muixerangues, perquè una muixeranga només fa una figura, en fa moltes, cada muixeranga té un repertori. Doncs hem creat aquesta part didàctica on mostra l'espectador pugui veure com s'articula una muixeranga.